Hola, soy Carmen Pérez, directora del Instituto de Conservación y Restauración de Bienes Culturales, y me gustaría invitarles a conocer las actividades que llevamos a cabo. La Generalitat Valenciana hizo una gran apuesta por esta institución cuando la creó por ley en 1999 y se puso en funcionamiento en el 2005. Las infraestructuras con las que nos dotó la Generalitat son de última generación, con dos sedes, la principal que es la sede de Castellón, ubicada en el complejo sociocultural de Peñeta Rocha, y la sede de Valencia, que está ubicada en la calle Genaro La Huerta, en las dependencias de la antigua Escuela de Artes y Oficios. Espero que disfruten con nosotros recorriendo el centro y viendo que para un restaurador su trabajo es algo importante. Procuramos que no se pierdan estas huellas del pasado y nuestro trabajo realmente nos apasiona. L'Institut és l'òrgan gestor de la preservació i la investigació del llegat històric de la Comunitat Valenciana. Els principis d'actuació es basen a obtindre el màxim coneixement de cada peça i al mateix temps respectar l'obra d'art per mitjà de la mínima intervenció i la màxima reversibilitat. A més dels servicis en matèria de restauració i d'investigació, es fan labors de conservació preventiva, formació i difusió en les institucions que custodien el patrimoni, com ara museus, esglésies, arxius i biblioteques. L'Institut disposa de mitjans tècnics i instal·lacions d'avantguarda i d'un gran equip interdisciplinari d'experts en camps com la restauració, la història de l'art, l'arqueologia, la física i la química, la fotografia, la comunicació didàctica o la coordinació i gestió de projectes. Tots ells compromesos amb un objectiu comú: investigar, conservar i difondre la nostra herència cultural. Este llegat comprèn des de les empremtes del nostre passat més remot, com ara les restes paleontològiques i geològiques o les pintures rupestres de l'arc mediterrani, fins l'art contemporani valencià. La destacada labor d'investigació aporta un ampli camp d'estudi en contínua actualització. Les obres es diagnostiquen per mitjà d'estudis no destructius a partir de tècniques d'imatge innovadores com la reflectografia infraroja, ultraviolada, rajos X, el TAC, l'escàner 3D o els estudis de micromostres amb microscopia òptica i electrònica. L'estudi de la degradació de materials en la cambra d'envelliment controlat facilita preveure l'evolució. Aquests recursos permeten analitzar en profunditat els materials constituents i el seu estat de conservació i són un suport fonamental per a la posterior restauració i preservació. La qualitat dels projectes ha permès col·laborar activament amb organismes de prestigi nacional i internacional. A més dels projectes d'investigació, l'Institut Valencià de Conservació i Restauració enllaça a través de projectes de cooperació amb països en via de desenvolupament per a la formació de tècnics especialistes que practiquen i posen en pràctica aquests coneixements. Gràcies a aquesta visió oberta de l'Institut, s'adquireix una projecció internacional amb la intenció tant de difondre el patrimoni valencià com d'acostar i donar a conèixer a la comunitat el llegat d'altres cultures.
La constant cooperació nacional i internacional fa possible una intensa activitat formativa destinada a l'especialització dels professionals del patrimoni per mitjà de cursos, seminaris, jornades i congressos. La consciència social sobre els valors del patrimoni i l'aproximació didàctica a la restauració és un altre dels objectius de l'Institut. A aquest efecte, es fan material gràfic i audiovisual, conferències, visites guiades i tallers didàctics a fi d'involucrar les futures generacions en la conservació del nostre patrimoni. Perquè el patrimoni és riquesa i genera riquesa. Per a entregar-lo a qui està per vindre, el recuperem amb tota la seva força, com a aval del futur de la Comunitat Valenciana i també de la història de la humanitat.